Firma'l, David, aquest. És el ronyó que pateix. I tant. Bueno, sembla que sues molt. Calla, que jo he segat ja, Sí, ja va ser... Sí que podem pujar, què et penses, guitarra? Et faré pujar tu, Ja veràs, tant queixar-te. Ja veràs tant queixar-te. Fem un homenatge als nostres avantpassats, perquè aquí l'únic que tenien era el gra i les patates. I de fet, quan van emigrar a Barcelona, tota la gent es va dedicar a posar lleteries, perquè era del que més en tenien, i botigues de gra cuit. I els nostres avantpassats es van dedicar a això. Veu? Calculant més o menys que totes surtin igual, veu? Dues estassades, una garba. I ara fem el vencill per lligar-la. Fem el vencill. Calculant més o menys, perquè si no després amb el garrot et costa molt de lligar-la. Calculant més o menys no sigui molt gruixut. Veu? El vencill jo el faig de creu. De creu. N'hi ha que el fa del coll de capó, jo el faig de creu. Veníem a portar el beure i el mossec a les 12 del migdia. Perquè ells segaven abans que sortís el sol, venien en colles per acabar més d'hora. Hi havia el cap de colla, inclús a vegades quan acabava la feina al poble i ja no en tenien més, anaven a altres pobles, inclús els nostres avis havien anat a Anyós, a Andorra. Començaven, quan venia la temporada, al Pla d'Urgell, al punt més baix de Catalunya, i anaven pujant de la manera que s'anava acabant la sega, fins a acabar la Cerdanya. Per això hi ha una ruta que se'n diu el Pas dels Segadors, i a l'entrada del poble tenim una escultura que és de bronze, que és dels Segadors, homenatge a la gent que es dedicaven a això.